Una desena d'agricultors i pagesos han participat avui de matí en un curs sobre conversió a la producció agrària ecològica, una modalitat que a Menorca es troba en auge. Actualment hi ha 65 pagesos i agricultors que fan producció ecològica, 6 més que el 2016. I també 43 elaboradors i comerços venen aquests productes, 13 més respecte al 2016. A l'illa actualment hi ha 5.500 hectàrees que es dediquen a la producció ecològica, sobretot a Maó i Ciutadella. El curs, que continuarà demà, l'han organitzat la Unió de Pagesos i l'Associació de Productors d'Agricultura Ecològica de Menorca. En algunes àrees com aquí, que hi ha molt d'abandonament de l'activitat agrària, els productors ecològics de mitja edat són molt més joves que els agricultors convencionals. I quan un pagès comença a fer agricultura ecològica, molt pocs, però molt pocs són els casos, jo diria que per davall de l'1% que acaben donant-se de baixa.